Felicitats, Moragues. Felicitats, Moragues, i gràcies per fer grans els nostres fills. Bon dia, família Moragues. M'agrada creure que el doctor Moragues tenia la saviesa de l'Evangeli, on es diu que una petita llavor té la força per fer-se un gran arbre, acollidor i de fruit abundós. Tots els que hem passat per Moragues i els que ara hi sou, hem estat acollits i hem fet créixer aquest arbre esplèndid. Bé, ja veus que els arbres tenen molt de predicament en la nostra escola. I jo us suggereix, si és possible, plantar un arbre. Un arbre que representi tothom, alumnes, famílies i mestres. Feliç i fruitós 80è aniversari. Me recordo molt d'una cançó de molta qualitat que va dir la Montserrat Segura. Vam cantar una cançó quan ella va tocar el piano i per això hem de decidir que aquesta cançó que es diu la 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 i per això, per acabar aquest vídeo, per molts anys, Escola Jeroni de Moragues i ànim. Printem a la teva salut i força. Felicitats, Escola Moragues. Moltes felicitats, Escola Moragues. Felicitats pels teus 80 anys. Estic molt agraïda i molt contenta de formar part d'aquest recorregut com a professional i també com a persona. M'agradaria també donar-te les gràcies per haver format a tants i tants professionals, haver acompanyat a tantes i tantes famílies i sobretot per haver ensenyat a aprendre a tants i tants alumnes que, com ja deia el doctor Moragues, són la nostra raó de ser. Per molts anys més, Escola Moragues, un petó ben fort. Molta felicitat! Vull felicitar l'Escola Moragues per al seu 80 aniversari. Com a mare voldria agrair la dedicació, la vocació, la professionalitat i el tracte humà que tenen amb els nostres fills i aquest donar la mà constant per avançar, que no és només els alumnes, sinó també és amb les famílies, junt amb les famílies. Ens sentim molt recolzades per vosaltres i en especial durant l'estat d'alarma vau estar molt presents fent trucades de suport, d'ànims, de proposta d'activitats i això va ser molt important per poder tirar endavant. Així que realment, Moragues, sou una escola molt, molt, molt especial. Enhorabona. Hola a tots i a totes. Felicitats, Escola Moragues, per aquests 80 anys plens d'acompanyament, diversió, joc, aprenentatge i convivència junts. Felicitats! Us desitgem moltes felicitats al 80 aniversari de la vostra escola. Estem molt feliços d'haver compartit aquests anys amb vosaltres. Felicitats a tots el que feu possible que l'escola sigui el que és. Petons.